A tu, tan incondicional, tan important, que saps llegir entre línies i no necessites sentir un socors per fer-li costat. A tu, que la cregueres des del principi, que li recordes que l'únic culpable és ell. A tu, que si ho sospites, ho demanes, que no calles davant un «això són coses de parella» i aprofites que ell no hi és per oferir-li la teva ajuda. A tu, que dius «telefona'm a qualsevol hora», que l'ajudes a obrir els ulls i vens una i mil vegades, gràcies. Gràcies.